Jo si hem d'esperar gaire més, us L'any puc que ve fer... poseu-lo l'hora, Ara, No, què va. Ara! segon quart. Tercer quart. Quart. Ara sí que parem. Una. Hosti, se l'allunya. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja està! Feliç any nou! Abracem-nos, abracem-nos, feliç any nou! Fem un petó! Feliç any nou! Feliç any...